Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta i ja preparadets perquè s'acaba l'any un altre cop. Ja estem al 2025 gairebé. Que vella que sóc! I què és el que estarem fent avui? Doncs bé, avui estarem fent una recepta que vaig trobar de l'Albert Vilas, que em va agradar moltíssim i que crec que ens ajudarà a pair tot el que ens hem menjat aquests dies i el que encara ens falta per menjar. Avui estarem fent uns gotets de pinya natural amb crema cremada. No m'enrotllo més, comencem! Doncs comencem. Agafem els gots i els hi tirarem caramel al fons. Podem fer-lo nosaltres, però he preferit optar per la via ràpida i així el vídeo no em queda tan llarg com em queda sempre. Posem caramel. Ja veureu que ràpid que és això i que fàcil. I reservem. I anem a tallar la pinya. També he optat per comprar la pinya aquesta natural, que ja ve tallada. També podeu pelar-la vosaltres, evidentment, però, escolta, mira, que és molt més fàcil així. I així anirem més ràpid. Doncs agafarem la pinya i la tallarem a daus. Un cop la tinguem tallada, agafarem els gots i els omplirem. I un cop tinguem ja els gots amb la pinya, agafarem la crema pastissera, que l'he posat aquí amb una mànega que vaig preparar ahir per acabar-ho d'omplir. I ara que ja els tenim ben farcidets de crema, li donarem l'últim toc. Us en recordeu que vam fer un vídeo de caramel en pols? Doncs mireu, aquí el tinc. Mireu. Veieu? L'utilitzarem per posar-ho aquí sobre. Podríeu posar sucre i cremar-lo, però no us ho recomano si el got és de vidre, perquè es pot trencar, perquè ja m'ha passat. Així que caramel en pols. I mireu que xulos que queden. Veieu com es va fent el caramel? Es va mullant. I ja ho tenim! Gotets de crema amb pinya natural. Així que, bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la dels gotets de pinya natural amb crema cremada, de l'Albert Vilas. Espero que proveu a fer-ho, espero que m'ho expliqueu aquí sota, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixaré la meva adreça d'Instagram i dit tot això, només desitjar-vos una molt bona sortida i entrada d'any amb la vostra família, els vostres amics o amb qui vosaltres vulgueu passar-ho. Així que bon any i fins l'any que ve, fins la setmana vinent. Adeu!